Un altre any aquí per homenatjar el Salvador Seguí, en aquest cas també el Perones i a tota gairebé 200 persones, membres de la CNT que van ser aniquilades per el pistolerisme patronal entre el 19 i el 23. L'acte d'avui en parlaran el Joaquim Urtín en nom de la Fundació Salvador Seguí i l'Iru Moner en nom de la CGT. I us deixo... Sí. Bueno, companys, companyes, benvinguts. Un any més, i aquest fa 98 anys de l'assassinat del noi del Sucre i del seu company Perones, aquí a la cantonada, a la confluència del carrer Cadena amb Sant Rafael. Ens hem reunit doncs, per fer un acte de memòria sobre la figura de Seguí. Seguí, com tots sabeu, va ser un dels líders més populars i més carismàtics de la CNT. El seu paper dintre de l'organització anarcosindicalista va ser fonamental. La seva proposta del Congrés de Sants de 1918 de convertir els sindicats de RAM en sindicats únics va fer possible l'èxit organitzatiu de la vaga de la Canadenca de l'any següent, del 19, que es va saldar amb un èxit pels treballadors. No? Va ser una vaga molt dura, 44 dies, però es van aconseguir totes les reivindicacions de la taula de negociació, en la qual Seguí no hi era perquè estava a la presó, precisament, i es van aconseguir la readmissió de tots els acomiadats, la sortida de presó de tots els detinguts durant la vaga, increments salarials i, el més important de tot, com ja sabeu, la regulació per llei de la jornada de 8 hores. De mort, perquè era un líder indiscutible del moviment obrer i de fet, quan es constitueix el Foment del Treball, una de les... I posteriorment el Sindicat Lliure, un dels objectius era precisament acabar amb el Seguí. I això ho van aconseguir doncs, tal dia com avui, al voltant de les 7 de la tarda, més o menys a aquesta hora, quan els van assaltar, els havia preparat una emboscada a 4 pistoles de lliure i els van tirotejar. Pues, molt bé, nosaltres, com sabeu, som la CGT de Catalunya, un sindicat que ens sentim hereu de la CNT dels anys 20 i dels anys 30. I Salvador Seguí és una figura que ens segueix inspirant molt. És una figura que per la seva vessant d'organitzador, la seva vessant d'unió, com molt bé ha dit el Joaquín, la seva vessant importantíssima en el Congrés de Sants de unir tots aquests sindicats, creiem que avui segueix molt vigent perquè aquelles sigles de fa 100 anys avui estan dividides en diversos blocs, tant dins de la nostra organització com fora, i creiem que aquesta vessant organitzadora d'unir lluites, d'unir sindicats, creiem que l'hem de reapropar-nos d'ella i fer-la caminar avui en dia. La seva vessant pragmàtica, a la vegada que era una persona amb uns ideals molt forts i que tenia una consciència, ell era pintor, no era un intel·lectual ni res, era una persona de la classe treballadora, del carrer, però que tenia uns ideals molt forts, però no es deixava il·luminar ni fer volar coloms, sinó tenia una vessant pragmàtica que el feia estar tocant a terra. I aquesta combinació d'un idealisme i unes conviccions molt fortes, però a la vegada un pragmatisme i un realisme, va ser el que va fer que aquesta figura portés endavant totes aquestes lluites, el Congrés de Sants, l'organització de la CNT, l'organització de la vaga de la Canadenca, tot i que estava dins de la presó, que compensés en els mítings del Bosque i de la plaça de Toros a la militància d'aturar la vaga i aconseguir la victòria de les 8 hores, creiem que avui a vegades ens deixem il·luminar i s'ha de seguir tenint aquest equilibri entre el pragmatisme, la realitat, la lluita diària i uns ideals que tenim i que segueixen vigents. A mi m'agrada molt també perquè d'ell s'ha fet molta literatura i fins fa poc que no han sortit uns llibres, tothom se'l fa seu. Tothom es fa seu. Avui Comissions ha vingut aquí al matí, ara fa un homenatge, fa un acte amb el David Fernández i no sé qui més. L'independentisme inclús més,
més de centre, podríem dir, per no dir de dretes directament, també se l'ha fet seu per aquelles paraules que havia dit a l'Ateneu de Madrid. I a mi m'agrada a vegades pensar què faria avui dia Salvador Seguí. I jo penso que Salvador Seguí estaria avui en dia intentant organitzar aquest 10% de falsos autònoms que tenim, dels treballadors autònoms que són 10% falsos, estaria intentant organitzar aquest 40% d'atur juvenil, estaria intentant organitzar aquest jovent que avui un 40% dels contractes que tenen són temporals, que no estan fixes, que són gent que no té un treball fix i que el model de secció sindical i d'empresa que tenim encara, molts dels sindicats, inclús la CCT, ja no és vàlid per molta d'aquesta gent. Jo crec que estaria intentant organitzar, provant altres formes, adaptant-se amb el seu pragmatisme i fent que les eines canvien com canvien els tempos. Perquè el que no pot ser és que siguem fent el mateix que es va decidir el 1918 en un congrés, que ho estem fent avui, perquè el món del treball, les relacions laborals han canviat molt. Crec que també estaria assajant formes prefiguratives d'organització obrera al món cooperativista. Crec que estaria enllaçant el sindicalisme amb el cooperativisme, que avui semblen dos mons totalment diferents. I crec que el que està passant avui amb Pablo Hasél, amb els 8 anarquistes que tenim a la presó, amb aquests 100 detinguts que hi ha hagut durant la revolta per l'empresonament de Pablo Hasél, que és el pistolarisme d'avui en dia, que és un pistolarisme legal i sota l'empar del monopoli de la violència de l'Estat i de la Generalitat en aquest cas, creiem que ell l'estaria combatint, perquè ell, tot i saber que estava amenaçat de mort, tot i saber que li podien fotre un tret, va seguir lluitant dia a dia i seguint fent el que havia de fer, que era organitzar i treballar per l'alliberament de la classe treballadora. També crec que en aquest pragmatisme que tindria ell, avui veuria que el món del treball no és l'únic, no és l'única cunya on la classe treballadora ha d'estar. I ell estaria construint tot aquest món paral·lel que ell creia que s'havia de fer, perquè creia que la revolució no seria un dia fotríem quatre tiros, tomaríem el Palacio de Invierno, sinó que ell creia que s'havia d'anar construint aquest món paral·lel, aquest mundo nuevo que deia també Urruti. Doncs creiem que l'avui estaria ajudant a construir-lo a través dels sindicats d'habitatge a cada barri, a través del sindicat de llogaters, estaria els Ateneus, els Casals, el local aquí al Raval, estaria fent tota aquesta societat paral·lela que hem de fer créixer, que és tan important com el sindicalisme laboral, ell estaria així. Per tant, creiem que la figura de Seguí és tan vigent com ho va ser als anys 20 i que nosaltres hem d'agafar aquest relleu i adaptar-lo avui en dia. Salut i visca l'anarquia!